Marturón és expert en neuropsicòleg pel Col·legi Oficial de Psicòlegs i treballa a la Fundació Parc Taulí i a l'Hospital Sant Joan de Déu. La seva presentació centrarà en l'aplicatiu en un aplicatiu per a pacients crítics i en un parell d'estudis en l'ús de noves aplicacions en la rehabilitació. Jo també porto un vídeo que el presentaré al final de la xerrada, és un vídeo curt de 2-3 minuts. Sí que m'agradaria abans intentar fer una breu introducció, perquè imagino que el tema de l'estimulació cognitiva és un tema de l'estimulació cognitiva en el pacient crític. És un tema poc conegut per la majoria i m'agradaria fer una petita introducció. De fet, el tema és bastant innovador, és degut a l'avenç en el maneig dels malalts crítics dels últims anys, en la millora del maneig, que ha comportat un increment considerable dels índexs de supervivència d'aquests pacients, i degut precisament a això hem observat un fenomen que fins ara havia quedat una miqueta ocult, una miqueta tapat, s'havia estudiat molt poc, i és el fet que, per exemple, els pacients supervivents de malalties crítiques tenen dificultats per retornar a la seva vida prèvia a la UCI. Pacients que potser la malaltia crítica que havia motivat l'ingrés a la UCI ja s'ha solucionat, inclús que apenas presenten seqüeles físiques, però tot i així la literatura ens informa de que entre un 30 i un 50% d'aquests pacients tindran dificultats per incorporar-se a la vida laboral o inclús no tornaran a treballar més. Són dependents per alguna de les activitats de la vida diària, presenten una mala adherència al tractament, un pobre automaneig de la medicació i un mal ajust social i familiar, i tot això acaba repercutint en la qualitat de vida d'aquests pacients, dels seus familiars, i augmenta considerablement el cost econòmic, tant econòmic com humà, associat a tractaments posteriors. Una de les causes o la raó de que els pacients tinguin aquestes dificultats per tornar, diguem, a la seva vida prèvia, la relacionem amb l'aparició de seqüeles neurocognitives que manifesten els pacients després de l'alta hospitalària. Les últimes revisions informen de que entre un 30% dels supervivents desenvoluparan alteracions que són d'una magnitud semblant a les demències lleus o moderades, o sigui que no és una afectació que puguem vull dir que se li ha de prestar la suficient atenció. El dèficit, el perfil d'afectació cognitiva és un perfil de tipus frontosubcortical amb afectació de la memòria, de les funcions executives, atencionals i de la velocitat de processament. Sabem també que és la gravetat d'aquest perfil cognitiu és el major indicador de mala funcionalitat a llarg termini d'aquests pacients i que no correlaciona amb la gravetat de la malaltia crítica. Les causes de que els pacients desenvolupin o manifestin després de l'alta hospitalària aquest tipus d'alteracions encara no està ben establerta. Sí que es creu que els pacients crítics durant l'ingrés a la UCI acaben desenvolupant un cert tipus de dany cerebral ocult, que seria d'etiologia multifactorial i secundària a mecanismes patofisiològics que podem trobar fora del sistema nerviós central, que serien extracerebrals. Alguns d'aquests factors de risc estan relacionats directament amb la malaltia crítica, com poden ser la hipoxèmia, la hipotensió, la desregulació de nivells de glucosa en sang o la sepsis, que sabem que afecta directament el cervell. Hi ha altres factors de risc que estan més relacionats amb el maneig clínic d'aquests pacients, com són l'ús dels sedants i dels analgèsics, la deprivació de son o l'ús de la ventilació mecànica, que ara sabem que també té repercussió a nivell cerebral. El que succeeix amb tots aquests factors de risc sobre el cervell és que produeixen un desequilibri, a mode de resum, és molt, molt resumit, produeixen un desequilibri de neurotransmissors, concretament augmenta els nivells de dopamina i de noradrenalina. Això a la llarga el que està provocant és un...
afecta a tota la via colinèrgica, provoca un dèficit colinèrgic que s'ha relacionat amb les alteracions cognitives a llarg termini. També amb les alteracions cognitives en el moment més agut, per exemple, durant el síndrome confusional, durant el delirium, ja trobem uns els nivells d'activitat anticolinèrgica plasmàtica i una reducció d'aquests nivells quan el síndrome confusional es resol. Fins aquí doncs, sabem que els pacients crítics desenvolupen aquest tipus de dany cerebral. Per altra banda, també sabem que l'activació neuronal potencia la funció cognitiva i que en un context de dany cerebral, com podria ser el del pacient crític, un cervell estimulat és un cervell que serà menys vulnerable a qualsevol tipus de dany que es pugui produir, i per això des del Parc Taulí portem ja 3 anys desenvolupant un sistema, una plataforma per poder estimular a pacients directament a la UCI amb l'objectiu de poder prevenir o de minimitzar l'aparició d'aquestes seqüeles neurocognitives. És un projecte que vam començar amb una financiació de la beca de la Marató de TV3, han participat altres empreses a part de l'hospital, com per exemple Bettercare o Inspecta. Ja veieu que de part de l'hospital som un grup molt nombrós, som molta gent, han intervingut durant tot el procés doncs intensivistes, neuròlegs, neuropsicòlegs, infermers, psiquiatres, i no sé si m'oblido, una pneumòloga també, segur que m'oblido algú. La plataforma que nosaltres hem dissenyat està composta primer per un mòdul de monitorització de senyals fisiològiques. L'objectiu d'aquest mòdul és controlar l'estat clínic dels pacients en el moment de la sessió d'estimulació cognitiva, i qualsevol variable fisiològica que varia en un 20% respecte al seu nivell basal activa tot un sistema d'alarmes que té l'objectiu d'interrompre la sessió d'estimulació o inclús el tractament d'estimulació en cas de que l'estat clínic del pacient es veiés compromès. Per altra banda, hem dissenyat tot un mòdul de un software terapèutic, un mòdul d'estimulació cognitiva. El que s'ha fet ha estat dissenyar un entorn virtual per on el pacient pot passejar, el pacient pot recórrer amb l'ajuda d'aquest avatar que veieu aquí a la pantalla. L'avatar, a més, orienta el pacient sempre a l'inici de les sessions, el saluda, l'orienta, li dona instruccions sobre com hauria d'interactuar amb la plataforma, el motiva també a descansar o el convida a descansar, i al final de les sessions també el despedeix. I el pacient, per poder interactuar amb aquest entorn virtual, hem utilitzat una càmera Kinect que permet reconèixer la posició i el moviment del pacient, de manera que simplement amb un gest senzill de la mà el pacient ja pot interactuar amb la plataforma. Teníem 2 objectius quan vam pensar o quan vam dissenyar aquest software virtual. Un dels objectius era la relaxació, volíem aconseguir que els pacients crítics, sobretot aquells pacients que estan ventilats, que presenten una alta freqüència de sincronies amb el ventilador, pacients que els acaben d'extubar, de treure el tubo, volíem intentar relaxar-los. Per això hem intentat fer un entorn el més relaxant, pensem nosaltres, que hem pogut. Un altre dels objectius era estimular aquests pacients de manera molt bàsica, perquè sí que hi ha pacients que durant la UCI encara presenten nivells de presenten alteració del nivell de consciència molt accentuat. Llavors l'estimulació que fem és una estimulació molt bàsica, sobretot ens centrem en intentar que el pacient focalitzi l'atenció i pugui mantenir l'atenció al llarg de les sessions d'estimulació, i per això hem dissenyat una sèrie d'exercicis que varien en dificultat, alguns molt, molt senzills, que pràcticament a nivell cognitiu no els exigeix més que focalitzar l'atenció en 1 minut, 2 minuts o els 3 minuts que duri la prova, i altres exercicis que ja requereixen un nivell d'exigència cognitiva més alt, sobretot per a aquests pacients pues, que cognitivament ja es troben millor, que ja es troben en els últims dies del seu procés d'hospitalització a la UCI. Fins aquí, això és el que jo us volia explicar, perquè el vídeo que us presentaré ara és molt curt i preferia que el veiéssiu
i que no us molestés el que anava a dir. No sé si se sentirà l'àudio. Això és el que veu el pacient, aquest entorn virtual. L'avatar és qui dirigeix... Mira esos árboles en flor, nos acercamos. És qui dirigeix moltes vegades l'atenció, l'atenció i la dinàmica de la sessió. Hem creat diferents entorns. I aquest és un dels exercicis més interactius que potser hem dissenyat. Aquest ja requereix a nivell cognitiu una miqueta més que atenció, i a nivell de mobilitat també requereix que el pacient ja presenti, ja tingui més mobilitat del braç. Aquí podeu veure els dos sistemes. Això és una versió beta que estem utilitzant. Ja veieu que és un carro enorme que hem d'anar traslladant d'un box a l'altre. Veieu que hi ha una pantalla amb el software terapèutic, però que a la part de sota hi ha una pantalla que és la monitorització del pacient. És el que us comentava, que en tot moment estem controlant l'estat clínic del pacient i sonen alarmes si una variable varia més del seu nivell basal. Ahora hay peces de muchos colores. A ver si puedes tocar solo los peces naranjas con franjas verdes. Ja veieu que hi ha com diferents nivells dintre d'un mateix exercici, diferents nivells de dificultat. Primer només havia de tocar els peixos de color taronja, després se li ha posat una miqueta més difícil, i a part de tocar els peixos de color taronja havia de tocar els taronja però amb la cua verda, intentar evitar els que tenien la cua blava. Aquest pacient, de fet, aquest pacient que vam gravar, mentre realitzava durant les sessions d'estimulació, estava en síndrome confusional, o sigui que ja veieu que inclús quan el pacient està en delirium, durant períodes curts és possible intentar que el pacient focalitzi l'atenció en l'exercici que està realitzant. Bueno, això era tot el que us volia ensenyar avui. Només dir-vos que encara no tenim resultats, que nosaltres estem fent una prova de seguretat per comprovar que tot funciona correctament, que no està provocant efectes adversos en els pacients crítics. Suposo que després de l'estiu ja iniciarem la prova d'eficàcia i ja podrem aportar resultats sobre si és eficaç intentant millorar l'estat cognitiu d'aquests pacients després de la UCI. Gràcies.